Bon dia. Mireu, jo estic una mica al marge d'aquesta campanya electoral. La lidera la Brigitte, que és la nostra candidata, però sí vull fer aquest vídeo per aclarir algunes fake news o algunes són simple desconeixement de les coses, d'altres són malintencionades, mentides que es van fent grans i acaben sent veritat, i d'altres són calúmnies que aquesta vegada sí denunciaré. En primer lloc, un fet de desconeixement. Hi ha gent que em pregunta si quan deixi de fer d'alcalde tindré un sou vitalici. No, els alcaldes no tenim un sou vitalici. Això és un fake, és una mentida. Per tant, el que faré és anar a treballar, com qualsevol de vosaltres. L'altre és que diuen que no m'he pogut presentar a l'Assemblea perquè l'Assemblea ja no m'hi ha volgut. No és així. L'Assemblea té un codi ètic molt marcat que el que fa és vetllar perquè tinguem una renovació constant dels càrrecs electes per no agafar males costums i d'altres coses que hem vist durant tots aquests anys passats, que d'altres doncs, no són capaços de renovar-se. Nosaltres sí que ho fem i ho fem convençuts de que és el que toca i, per tant, dono el pas enrere, però segueixo 100% implicat a l'Assemblea Ciutadana de Sant Benet perquè crec que és el projecte que millor li pot anar al nostre municipi i poble que, evidentment, estimo perquè hi vic. L'altre seria que hem vist que molts partits polítics, des que vam fer aquest parc, el parc dels Jocs de l'Aigua, la plaça 1 d'Octubre, s'han dedicat a criticar que això era una bajanada, que es gastava molta aigua. No és veritat, el circuit és un circuit tancat, per tant, sempre és la mateixa aigua que s'hi fa un tractament. Dient que els nens no hi jugaven, a l'estiu això està a petar, i abans hi havia un parc ronyós i ruïnós que no feia servir ningú perquè, evidentment, estava en molt mal estat. Podeu preguntar als veïns de la zona si estan més contents ara o ho estaven abans, i també als infants, que és una demanda que ells mateixos van fer i que aquí la tenen feta realitat. Aquest parc s'ha fet fruit de la lluita per gaudir d'una subvenció d'un ens supramunicipal, per tant, no ho ha pagat directament l'Ajuntament de Sant Benet. Ara n'hi ha que, com que ve el canvi climàtic i una crisi doncs, de falta de pluja, etcètera, etcètera, manifesten que això ho declararan refugi climàtic. Ja ho és, refugi climàtic. Per tant, no estan inventant res de nou, a no ser que hi facin, no sé, una trinxera o hi posin una sirena per alertar els veïns. Però aquest parc ja és un refugi climàtic, ja es va fer amb aquesta intenció i, per tant, en onades de calor ajuda que la gent tingui un refresc i pugui venir a gaudir-lo. L'altre és, respecte a la denúncia que us comentava que interposaré, durant aquest mandat me n'he menjat moltes de calúmnies, algunes, sobretot del Partit Socialista, mitjançant la seva candidata, que inclús m'ha arribat a titllar d'assetjador o d'acosador, perquè va canviar l'idioma en la seva disculpa, que no va ser una disculpa. Ara n'he patit una, i aquesta ja és l'última, perquè com que ara ja plego, no tinc per què empassar-me-la. Abans ho feia perquè, bueno, un sempre intenta no arribar a aquests extrems i, a més, teníem l'intenció d'aprovar uns pressupostos, etcètera, etcètera, i això d'entrar en denúncies doncs, feia que ho compliqués una mica més tot, no? Aquesta última no tinc intenció de menjar-me-la, i és que, com bé sabeu, jo ara plego d'alcalde i ella va dient que jo he fet una activitat econòmica que és incompatible amb el meu càrrec d'alcalde i que això és, pot ser penal. Ho va dient com un mantra per tot el poble i això no és veritat. De fet, no he constituït cap empresa, no estic fent cap activitat econòmica, les vaig tancar totes quan vaig entrar a l'alcaldia i en un futur, quan plegui de ser alcalde, evidentment em buscaré la vida com qualsevol setmanatenca i setmanatenca. L'altre és, diuen que no hem fet res. Diuen que tot està fet un desastre i que aquest govern no ha fet res. És veritat que a Sant Benet hi queda molta feina per fer perquè l'abast del desastre és de magnituds èpiques. És el fruit de molts anys d'inactivitat, falta de manteniments dels carrers, de les voreres, dels equipaments municipals, dels parcs, de les places, de tot plegat, de desídia i de deixadesa. Però us vaig a mostrar un exercici de matemàtiques. No seran paraules, seran números matemàtics perquè cadascú prengui les seves conclusions. Us explico, el mandat anterior vam ser expulsats mitjançant una moció de censura entre Junts, Partit Socialista i Partit Popular. Veurem què fan aquesta vegada. Si comencem, veurem que el 2016, on governava l'Assemblea, vam fer 696.000 euros d'inversió. Ens van fer fora i l'any següent, on ja no teníem l'alcaldia, ja no érem el govern, vam passar de 696.000 a 215.000 euros. És a dir, una davallada d'inversions en el municipi, que són el que fan avançar el municipi i el que el milloren. L'any següent van arribar a 600.000 euros. Vam retornar al govern
vam recuperar aquest govern i el primer any, el 2019, vam fer 1.900.000 euros d'inversió. El següent any, 2020, vam fer 1.300.000 euros d'inversió. El següent any, 2021, vam fer 1.600.000 euros d'inversió. I aquest últim any ja passem del 1 milió d'euros d'inversió. Per tant, passem d'una activitat de 215.000 euros d'inversions a passar al 1,5 milió d'euros cada any en inversions, arribant quasi als 2 milions. Això són números que prepara la intervenció municipal. No és que jo m'ho inventi, d'acord? No són paraules, són fets. I el mateix ens passa pel que fa a les subvencions. Pel que fa a les subvencions rebudes, que també diuen que no hem demanat subvencions al New Generation, que no hem demanat no sé què i no sé quantos, he de dir que les hem duplicat. I a més hem fet això sense hipotecar el nostre municipi. El nivell d'endeutament que tenim ara és el mateix que teníem quan vam entrar al govern. Per tant, hem triplicat les inversions, hem duplicat les subvencions i ho hem fet sense endeutar més el municipi. Això se'n diu treballar més i millor. I ara, doncs, cadascú que triï i que sàpiga que hi ha o tornar a la inactivitat i doncs, a aquells espais mal cuidats, que repeteixo, en falten molts per arranjar i arreglar, o continuar amb aquesta dinàmica de posar setmanat el tret de sortida dels pobles del municipi i que no estigui pas a la cua com fins ara. Salut i espero no haver de fer més vídeos d'aquests per desmentir doncs, mentides, perquè desitjo una campanya neta i que la democràcia triomfi, sigui el que sigui.